que l'habitatge és un dels grans problemes, una de les grans preocupacions per la gent de la nostra ciutat. És un problema per joves, és un problema per famílies, és un problema per gent gran i les dades que tenim no són esperançadores. Ho diu el Pla Local de l'Habitatge del mateix Ajuntament, que es va aprovar fa 2 anys. A Igualada hi ha 1.680 pisos buits. Els lloguers no baixen de 700 euros i hi ha una oferta escassíssima de vivenda, el que fa que per joves, famílies i gent gran, repeteixo, sigui molt difícil trobar una vivenda digna o una vivenda que els permeti fer un projecte vital. I mentre això no s'actualitza, els problemes s'eternitzen. I l'habitatge és un problema que s'eternitza per culpa també de que el govern de Junts és immòbil, té desídia, té deixadesa i no actualitza aquesta eina que és la principal que té un ajuntament per gestionar el seu urbanisme i gestionar també habitatge públic, nou habitatge, per exemple, al REC, equilibrar la ciutat, dotar d'habitatge diverses zones de la ciutat, omplir els buits que té Igualada amb requalificacions a la fàbrica de Cal Carner, a Carlomagno, edificis que hi ha buits i degradats en aquests moments a la ciutat i on hi podria haver gent vivint-hi i omplint-los de vida. Mentre no es toca el POM, tot això està immòbil i el problema no para de créixer. Per tant, política urbanística nul·la i política d'habitatge també gairebé nul·la.